A primera hora del matí, les màquines i els obrers ja treballaven intensament en l'enderrocament de la casa del procurador, situada a l'avinguda 11 de setembre d'Olot. El seu estat actual feia insostenible mantenir-la o reformar-la, i després d'en retirar els objectes de valor patrimonial per a la ciutat, les feines han començat puntualment. Aquests objectes seran inicialment custodiats a la brigada municipal, però s'estudiarà si posar-los a exposició pública a l'ample plaça que resultarà de l'enderroc de l'edifici. Si en un moment determinat es pot fer alguna exposició pública o el que sigui, o en l'obra que es pugui fer allà, que bàsicament la idea inicial seria, un cop estigui enderrocat, com que hi ha un sòtanus, haurem de fer una mica de projecte de veure què es pot fer allà i fer un pressupost i llavors doncs, mirar de dotar-ho per arreglar-ho. Si en aquest moment es veiés que això hi ha alguna manera de poder-ho exposar o que sigui, ho plantejarem, però en aquest moment el que farem és retirar-ho, guardar-ho i després veuríem el que podem fer amb això. El consistori olotí, però, també es reserva el dret de tornar a construir un edifici que reprodueixi l'antiga casa senyorial, que estava catalogada com a bé cultural d'interès local com a exemple de les cases senyorials olotines dels segles XVII i XVIII. En els propers dies els obrers en retiraran la runa de la zona per deixar els treballs enllestits.